El cas número 1, per comparar fraccions, és quan tenim el mateix denominador, en aquest cas és 4. Per representar-lo en dibuix seria de la següent manera. Això representa el denominador, que són 4 parts. I la fracció més gran sempre és la que té el numerador més gran, 3. Perquè 3, si agafem 3 parts, és molt més gran que si agafem només 2. Per tant, és 2 de 4 és més petit que 3 de 4. El segon cas és quan tenim el numerador igual. Per comparar aquestes fraccions, sempre serà la fracció més gran la que tingui el denominador més petit. En aquest cas, 2. És més gran perquè si tenim el mateix espai, si agafem dos trossos d'aquest espai, sempre serà més gran que si el mateix espai el partim en 3 trossos. Els 3 trossos seran més petits que els 2. Aquí, 2, 3 al costat. ¿Por qué? ¿Qué pasa? Porque 4 partidos, sin falta que... Me sé, lo corto ya. ¿Ah? ¿Ok? Pues eso. I el cas 3 és quan no tenim res en comú. Per calcular un denominador que estigui en comú es fa el mínim comú múltiple. Després preguntem si té divisors comuns. I per calcular el mínim comú múltiple es multiplica el 2 i el 3. Després, el 6, el dividim entre el denominador anterior, que dona 3. I després es multiplica el 3 per el denominador, que seria 4. Per tant, aquesta fracció és igual a 12 partit 6. No seas así, que solo estoy hablando así. Tío, eres una fuerte. I 6, un altre cop, el dividim entre l'anterior denominador, que és 3. I després multipliquem 2 per el numerador, que és 7. Per tant, 7 partit 3 és igual a 14 partit 6. ¡Es una voladora, Mercè! Per comparar aquestes fraccions, ara que ja tenen el mateix denominador, sempre serà més gran la que té el numerador més gran, que seria 14 partit 6. Me sé baixar, atenció, que no es veu bé. No, és que me sé. I ja està, ja hem acabat. Linda.